Soy en Goofy! Acabo d'assassinar els dos nois de Track Detection i els he ficat al seu lloc. He robat el canal. A partir d'ara serà Goofy Detection. Benvinguts! A veure què hi ha aquí. Ara sols ha fet un programa family friendly. Ja? Ja? Encara està a dins. Vinga, acaba de dir. Ja ho veieu, que això és una moneda. Mira. I això se'n deu trobar una moneda. Adéu! Vale, nois, s'ha robat la càmera aquest i per culpa del meu braç tan curt no puc gravar més. Anem a veure què tenim. Passa, baixada. Anem a procedir a veure què és el que tenim. A part d'un retrat. Aquí està sortint alguna cosa. Graveu-me. Una tortilla. Ara ja puc menjar l'esmorzar. Què és? O una bala o una moneda. Ara aquest esclau humà em fa el forat per mi. Estava venint a comprar droga en aquest arbre i de camí, mireu, dins del detector m'he trobat un pany de clau. A veure, quina clau hi anirà? Ja! Mireu quina cosa més curiosa! Acaba de sortir 3 panys de clau, són iguals! Quina cosa més xunga! Espero que surti un cofre ple de monedes! Mireu, nois! La meva primera moneda! Aquesta d'aquí! Sembla molt antiga! Me la podré vendre i així comprar-me més coca! Ja! Bueno, mireu! Ara he trobat una bala d'escopeta! Fill de puta, Goofy de merda, aquest vídeo és nostre. Vinga, al forat. Al forat, Goofy. No, sisplau! Sisplau! La puta merda, Goofy, ja que ens ha robat prou protagonisme. Ale, adeu, que tinc coses a desenterrar. Ja? Torno a estar aquí! M'ha enterrat, però jo mai moro, perquè ja no tinc vida! Mireu què he trobat ara! Un botó de la Guerra de la Independència! Mireu! Pica! Infanteria! Pica mi grega perquè són dislèxics com jo! Ja! Això és el que he trobat avui al camp! He trobat moltes bales de mosquet! Mireu! Després també tenim bales modernes, de Mauser. També tenim forquilles per menjar, perquè som uns putos gordos els humans. Jo no menjo, jo soc un peluix. Aquí tenim panys de clau per donar-la a la. Finalment, el més important de tot, les monedes. Bueno, no, abans els botons. Tenim un botó d'infanteria. Ho sento, però és que soc analfabet, no sé llegir bé. També en tenim, però que no tenen cap mena de lletra, no sé què són. I per acabar les monedes, tenim una peseta, que se'n va de puta, mira aquí, mira, tu, xavala. Un resello, altre resello, una merda que no veig perquè sóc miop, i finalment